Següent notícia. Bueno. Assalt a Salt, que és el títol que li he donat. Sí. Que m'ha encantat aquesta notícia, que ha passat de ser Assalto al Distrito 13, la pel·lícula mítica de John Carpenter, a ser, no, bueno, es van congregar allà a la porta i en vam detenir tres. Que jo ja no sé qui creure, amb la veritat. Clar, és que, segons les notícies, van detenir un senyor. Llavors van venir els seus col·legues i van dir, no lo lleváis. I van dir, com que no lo llevamos, que no lo llevamos. Però després van fer trucades, mensajes SMS en cadena, pásalo, i van començar a venir quillos, no? Entenc que eren quillos, i es van ficar allà davant de la comissaria, van fer una mani que volien assaltar la comissaria de policia. Jo no sé si ha passat. No sé. I que la xifra de 33 diuen que és el codi d'emergència. 33? Sí. 33 és Catalunya catalana, no? La... Ui, és allò de... Sí, home, allò dels números aquells, 88, 83... No? Bueno, aquí diuen, clar, és que es va pronunciar el 33 com a xifra de gent que hi havia, diu... una policia o algú que el representa, diu, no, és que 33 és el codi d'emergència que ho hem de tancar tot, perquè hi ha problemes. Ah, sí. I jo, vale, ok. Ah, no sé. Jo sé els codis aquells perquè mirava, durant la pandèmia, mirava el GTA Roleplay i el que feien de polis feien codi 14 o no sé què feien. 3-4. I no sé si eren codis reals o codis falsos, però són codis per això. 10-4. I quan treballava a l'Ajuntament, que parlava amb els polis, I passava per allò i deia 10-4. Em miraven com dient aquest tio subnormal. Dic, idiota. Però bueno. Un motí de rescat. El somni de tot anarquista. Doncs ja us dic, mireu la pel·lícula Assalto a la comissaria del Distrito 13. Tant l'antiga com la nova estan molt bé totes dues. I us podeu fer una idea del que va passar realment allà, ja que no ho volen explicar amb pèls i... Bueno, no es pot explicar, no? Què vols dir? No es pot. Amb detalls. Home, per què no? Hem de ser conscients del que passa al nostre voltant. Sí, bueno. Per cert, 10-4 és llamada de rescate vehicular. Sí, veus? Té sentit. A veure, espera, busco el 33, código policia 33. Pues clar, això és els Mossos, no? 10-33. ¿Qué es un 1033? Un 1033 en la policía es un código de radio utilizado en situaciones de emergencia que requieren una respuesta inmediata por parte de la policía. Este código se utiliza para llamar la atención de todos los oficiales disponibles para que se dirijan rápidamente al lugar de los hechos. Pues mira. Pues sí que era abrir. Pero es que estamos aquí, la policía no te engaña, mai. No hay que engañar a la policía. No. Mai. Bueno. 33. 1033, per cert. 10. Es van descuidar el 10. Sí. Bueno, potser a Catalunya anem sense 10. Sí. 10-31 és delito en curso, 10-10 és disputa en curso, 10-15 és situació de disturbió civil, 10-31 delito està en curso, ja ho he dit això. Però, a veure... Ui, 10-32, ojo, han visto a alguien apuntando un arma. Però tot és el mateix, no és? Corre. Sí, vés allà. És un... sí. Vine, veniu. Sí. Ah. Però t'has de prendre tots aquests còdics? Sí. Seria més fàcil, yep. Yep, anem-hi. Todos el... Està. És que tant de rotllo, jo crec que s'ha equivocat, poden equivocar. Dunkin' Donuts, yep, tots allà. Imagina que et diuen, jo sé, 10-31, i tu què és un 10-31? És un, el que deia, un delito en curso. Senyora mayor con bragas en la cabeza. Exacte. I tu et penses que és protección del ejercicio del derecho de reunión y manifestación pública frente a señalamientos infundados. Pues clar, vas tranquil·lament. Clar, vas amb una altra per disposició. Clar, és que hauria de ser més clars. No, però no ens encarrem de la policia. No, fa una tasca admirable i absolutament a favor d'ells. Jo sí que topem la policia, sempre. Sempre.